El Banyut ha tornat. Sí, pensava que havia marxat per sempre. Han passat 7 anys. Encara et pica que quasi t'apallissa aquell cop. Que et fotin. És així. Les coses han canviat molt des que va marxar. Això segur. Haig de transmetre el missatge de qui mana realment ara. Benvingut. Desitjaràs continuar ben lluny. Ves per on hi ha un nou status quo. Tothom atent perquè ara surto jo a la televisió. Primera atenció, rodant en 3, 2... Última hora, estem parlant d'un galifardeu el qual hem vist per la ciutat rere 7 anys d'absència. Algú l'ha enyorat? Us havíeu adonat? Més info aquesta nit. El dimoni de la ràdio ha tornat. Què fa per aquí voltant? És un problema per la teva família? Per sort, tinc bones noves. És un tòtil, un fòssil, no voldria semblar hostil, però... Ell és un mitja merda! Una veritat com una catedral. Competència no tinc rival. Soc visual i costa d'escoltar. Heu d'evitar-lo sigui com sigui. No escoltar res del que dic. I de vacances tot genial, però millor no haver tornat. A la ràdio es va amagar. Cap al vídeo hem avançat. El seu medi està molt més que antiquat. A l'infern estem millor, sense cap més borinot. Bona tarda! Tornar a ser aquí és un plaer. Sí, sé que ha plogut bastant des que algú amb estil presentés aquí un programa. Tot en honor! Escoltar-te és un horror. En comptes de treure'm tristíssim vídeo podcast. Sí, home. És el pop d'encís perseguint l'encís, provant entre això i allò, i res funciona. No li foteu cap. Cada dia hi té un nou format. Esteu mirant cap al futur. Ell està passat de moda. És el Vox realment tan fort o es recolza del suport? Ell seria el nyicri sense els altres vics. Sí. La sireneta del pastís em va voler dins de l'equip. Joder. Li va dir que no i ja no em vol aquí. Tros de malparit. Et penso fer botxis. Oh, la tele s'espatlla. Et destruiré, tros de... Crec que has perdut el senyal. Comencem. Desitjaràs que no hagués tornat. Sintonitzeu al final. L'estatus quo es troba en extinció. Quina diversió. Merda!